Aquestes cues al carrer mostren la part optimista de la desescalada. Fa una setmana que Granollers va entrar a la fase 1 i, per tant, les botigues van poder obrir sense cita prèvia. A poc a poc tot torna a la nova normalitat i els carrers de la ciutat es tornen a omplir de gent per recuperar l'activitat habitual. Estem contents perquè sembla que aquesta fase ha fet sortir més la gent al carrer. Això a nosaltres ens permet que, tot i les restriccions en els locals comercials, doncs la gent ja pot fer l'espera una mica més agradable, poden anar a prendre alguna cosa, poden passejar més hores, es nota doncs, que no queda tot tan concentrat i ni tan massificat. I després, de miqueta en mica, aquest cap de setmana, el dissabte, ha sigut el dia que hem treballat més. I això fa que, bueno, que amb la fase 2 pues, rebem molta més gent i la gent té moltes ganes de normalitat, la gent té ganes de comprar, la gent té ganes de consumir, sobretot ara que ja fa calor, ja fa canvi de temporada. Ara, cada vegada hi ha més comerços oberts i la majoria han recuperat el seu horari habitual, tot i que encara n'hi ha alguns que només obren al matí. Un fet que també ha posat sobre la taula canviar els horaris comercials. Penso que també els hàbits han canviat. Nosaltres des de l'associació també, com està fent Vic, està fent Mataró, les associacions estem passant una enquesta ara mateix de què opinem de l'horari comercial. La gent ens hem adonat compte que a la tarda surten molt amb colla, surten amb família i practiquen molt esport. Llavors dius, realment podem agafar, adoptar un model europeu i estirar l'horari pel migdia i escurçar-lo al vespre? Els clients surten a comprar amb prudència i fins i tot en aquesta fase 1 ja s'hi han apropat clients de fora de la comarca. Jo vinc de Mataró, però allà les botigues són més petites. Aquí teniu totes les botigues que a mi m'agraden. Llavors, a més, la plaça de Porxada, tot això m'agrada molt, venir a passejar aquí. Els comerços ja esperen la fase 2 de la desescalada, que els permetrà augmentar la capacitat a un 40%.